Shalom. Una cosa és el temperament i l'altra és el caràcter. Mentre que el temperament fa més relació a la part passional i la part instintiva pràcticament de la persona, el caràcter fa referència a les emocions, al control o no control que la persona té sobre les emocions. Ambdues coses es poden perfeccionar. Precisament, una característica molt important de persones que es van convertir al judaïsme és aquesta, la capacitat de control del temperament i del caràcter. Dos exemples molt clars són Abraham, el nostre patriarca, i Rabbi Akiva. Abraham, el nostre patriarca, ell sol, o ell amb la seva dona, i amb l'ajut del Creador, va ser capaç de rebel·lar-se en contra de l'imperi idòlatra més important de l'època, que pràcticament dominava el món, que era l'imperi de Nimrod a Caldea. Va tenir una força que pràcticament va enderrocar aquell imperi i va canviar la trajectòria de la història de la humanitat per sempre. Va realitzar gestes tan importants que el Creador no va tenir cap més remei que fer miracles per ell. L'altra personalitat destacada que volia comentar era Rabbi Akiva. Rabbi Akiva era un simple pastor que tenia un temperament molt fort, un temperament tan fort que diuen que ell tenia una ràbia en contra dels rabins tan gran que els volia mossegar com un burro. I diu que la mossegada més dolorosa és la del burro, perquè el burro mossega sense un afany d'alimentar-se, sinó pel simple afany de fer mal. Rabbi Akiva va utilitzar aquest temperament tan fort després en favor de coses positives i es va casar amb una dona molt vella, que aquesta dona li va donar com a condició per casar-se amb ella que estudiés la Torà. I ell, després de veure que les gotes simples d'aigua d'una font foradaven una roca, va dir sí, jo sóc capaç també de tenir la força d'estudiar la Torà i de créixer amb la Torà. Així que va utilitzar aquest impuls passional de casar-se amb la seva dona per tenir el convenciment per estudiar la Torà amb molta passió. I ho va fer amb tanta passió que va arribar a ser el rabí més important de l'època i possiblement de la història, junt amb el rabí per antonomàsia que és Moisès, el nostre mestre. Així doncs, veiem com la utilització del temperament i del caràcter es pot fer en positiu. Es pot treballar el temperament amb un caràcter rectificat, que van fer-ho d'aquesta manera tant Abraham com Rabbi Akiva, i van donar un resultat més fort de la història. Un caràcter de rebel que realment va canviar la història del món. Així doncs, nosaltres hem de seguir aquest model també i hem de ser persones rebels amb un caràcter rectificat i utilitzar el temperament, la força del temperament per bé. Shalom.